Actua de la manera que t'agradaria ser i aviat seràs de la manera que actues. I think that's as valuable an investment as creating concert pianists. Just everybody having the opportunity to enjoy and experience music. Això és un valor incalculable que pot enriquir molt la vida quotidiana d'una persona. El tema de la carrera de música comença com totes les restes carreres quan tu decideixes de fer de la música la teva professió. Intentar que la música sigui un bé universal. Per fer bolos els fas i prou. Com afavorim que hi hagin aspectes entenent que han de tenir un perfil professionalitzador? El que sí que penso és que la formació, i això no n'hem parlat abans amb l'Adam, però penso que en molts sentits no només serveix per formar músics, sinó per formar un públic excel·lent. Però fins a quin punt un ajuntament ha de gastar el 100% del seu pressupost fent una festa fins a les 7 del matí? L'adequació de l'espai per poder cobrar entrada fa que desisteixis de cobrar una entrada ni que sigui simbòlica. Però no poden anar a aquella sala de 500 a fer pagar perquè estan fent gratuïts cada setmana. I a damunt han de suportar aquests costos, doncs s'ha de fer pagant. A nosaltres tota la nostra programació és de pagament, excepte Festa Major. Apareixen les factures, apareix l'IVA, apareix que no estem complint la regulació i aquí és on tenim el problema principal. Tot i així no hem aconseguit que dels 70 concerts que hem fet en aquesta etapa, una cosa així, tots fossin pagant. Des de l'acadèmia tenim una eina que no havíem tingut mai, i és una eina que cap altra part de l'estat espanyol té. Moltes gràcies a tots. Fins una altra.